Soc Laura Pérez, soc estudiant de Comunicació Audiovisual del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i també estic fent pràctiques en el projecte Un diabètic en el Dakar. Jo m'encarregué un poc de les xarxes socials en companyia dels meus companys Alberto i Jordi i de Jairo també. I bueno, també m'encarregué un poc del tema de la premsa. El que faig són notes de premsa per després enviar-les a diferents mitjans i que les publiquen. Després també intentem, en companyia de Jordi, en l'ajuda de Jordi, contactar amb els mitjans d'això perquè ens puguem fer una miqueta de difusió en el projecte. Per a mi l'experiència està sent preciosa. O sea, és un projecte que és molt xulo i que té un caràcter social, que és portar la diabetis al lloc on es mereix, no? Que a l'esport del nivell i que siga reconeguda. I a mi sempre m'ha agradat molt el món de l'esport, també tots els que són els projectes socials, bueno, s'ha mesclat tot i està sent, o sigui, una experiència per a mi inolvidable i molt xula. El que m'ha portat a vindre ací al campus de Gandia, que m'havien parlat molt, molt bé d'ell i me l'havien recomanat a amics i a antics alumnes d'ací, doncs clar, no em vaig poder negar a vindre i a escollir aquesta universitat. I de la titulació, pues, sempre havia volgut estudiar comunicació audiovisual o periodisme i finalment em vaig decantar per estudiar comunicació audiovisual. L'experiència d'estar estudiant així m'està parecent molt xula i jo la recomanaria a tots. És que encara no saben què estudiar o és que estan pensant en deixar la carrera per a vindre, o sea, per a vindre a estudiar així, jo us dic que vinguin.